Hola, soc Sònia Bravo i avui us guiaré en aquesta meditació. Respiració conscient. És un exercici que pots utilitzar en qualsevol moment del dia. Sempre que necessitis parar, relaxar-te, tranquil·litzar-te, fins i tot abans de fer un examen. Comença trobant la teva postura més còmoda per trobar total relaxació. Si estàs assentat o assentada, no creuis les teves cames. El tronc ha d'estar recte com una muntanya. Les espatlles relaxades. Els braços relaxats. I les mans damunt de les teves cames. Totalment relaxades. Tanca els ulls si encara no ho has fet. Posa la teva llengua darrere de les dents superiors, al paladar superior, posant un somriure als teus llavis. Molt bé, ara concentra't en la teva respiració, inhalant i exhalant pel nas. Inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Observa com si fossis un detectiu. Com és la teva respiració? És igual de llarga a l'inhalar que a l'exhalar? A quina temperatura entra l'aire? A quina temperatura surt l'aire? Com et sents amb aquesta respiració? Inhala i exhala lenta i relaxadament. No canviïs res. A l'inhalar, respirem oxigen. A l'exhalar, soltem diòxid de carboni. A l'inhalar, respirem vida. A l'exhalar, soltem tot allò que ja no necessitem. Inhala i exhala lenta i relaxadament. Com et sents ara? Estàs igual que antes de començar aquesta meditació? A poc, per anar sortint, ens anirem movent el nostre cos lentament. Pots anar movent els teus dits, de les mans, dels peus, les cames, els braços, el cap. Quan sentis el gong, podràs obrir els teus ulls. Namasté. Gràcies.